El programa de la Fira de Sant Lluc es veurà alterat pel rebuig social a les sentències líders del procés independentista. Les activitats previstes per demà divendres queden suspeses. També el concert de Pau Riba, que s'ajorna el 25 de gener. Pel que fa al cap de setmana de la Fira, es deixaran de fer els actes de caràcter institucional, com la inauguració que s'havia previst amb la presència de la consellera, així com la visita d'autoritats. Les mesures coincideixen amb la presentació de les demandes per part de la CUP, que sol·licitaven fins i tot suspendre la Fira del cap de setmana. L'equip de govern assegura que les cancel·lacions ja estaven previstes, tot i que no pot suspendre-ho tot per qüestions de contractació. Quan l'Ajuntament contracta, està obligat a executar allò que ha contractat, no sé que hi hagi una causa de força major i en aquest cas una motivació política no és una causa de força major. De fet, la meva persona doncs, incorreria en un delicte de malversació si allò que ha estat contractat doncs, ho anul·lés i es vés de pagar igualment amb diner públic sense que et responguessin les assegurances. A la resta d'entitats organitzadores se'ls ha donat llibertat per decidir si tiren o no endavant els actes. En aquest moment estan debatent internament si volen o no continuar participant i jo crec que majoritàriament doncs, anul·laran els seus actes. I bé, estem en un moment excepcional de país. Pel que fa a la vaga prevista per demà, els treballadors municipals secundaran majoritàriament la convocatòria. L'Ajuntament només mantindrà oberts la comissaria de la policia municipal, les llars d'infants amb un horari limitat i un punt de registre per l'ingrés de documents. Funcionaran les escoles bressols amb un horari més limitat des de les 9 del matí fins al migdia, fins a les 3. Altres entitats de la ciutat també s'adhereixen a la vaga. La Unió Esportiva Olot ha suspès tots els entrenaments del futbol base de demà divendres. Diumenge tampoc farà la presentació dels equips de futbol base i la posposa per una nova data.